Càndola, Montserrat Rivera, Alicia Gamundi, Mercè Jou, Begoña Montalbán, Montse Rossell, Salvi Güell, Joan Buscà, Miquel Estruc, Jordi Monell, Oriol Jiménez, Gabriel Ramon, Ignasi Valera, Pol Girbal, Maria Àngels Taribó, Marc Guerrero, Lluïsa Llop, Maria Sanserric, Teresa Vallverdú, moltes gràcies, candidats i candidates. Moltes gràcies per representar la qüestió de tantes persones. La veritat és que aquesta vegada va de debò i com va dir el nostre cap de llista, anem a totes i tenim pressa. Doncs apa, som-hi! Comencem i us presentem a una dona que té la força de 10 huracans. Amb tots nosaltres, Montserrat Carulla! Hola! Poble de Catalunya! Poble de València! Poble de les Illes! Pobles catalans! D'un valencià il·lustre es tallés la paraula màgica, un poema. Assumiràs la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble. I serà la veu del teu poble. I seràs per sempre poble. I patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teves gents. I tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'emparí per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no sigui la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Sense sobirania només podem triar qui governa, però amb la sobirania podrem decidir com es governa.
per decidir cada 4 anys com volem ser governats i governades. Hem de decidir abans que sí, que ens volem governar, que per assegurar la justícia social. D'això va tot plegat. D'això va tot plegat, de cap altra cosa. Perquè som la llista d'aquells a qui ens agrada riure d'il·lusió i plorar de felicitat. La política, amic Reyes, amic Eduardo, també són emocions. És clar que sí. Per això anirem a votar amb un somriure ple d'il·lusió. I voldrem celebrar-ho plorant de felicitat. Perquè mai abans tantes persones d'aquest país havien volgut amb tantes ganes, amb tant d'anhel i amb tanta raó la mateixa cosa. I mai després cap persona no ens perdonarà i no ens perdonaria que no haguem donat tot per aconseguir-ho. Per això no tingueu cap dubte que ho donem tot, no ens guardarem res. Només la llibertat ens convoca, només la democràcia ens fa guanyar i només la justícia ens farà lliures. I si mai us parlen de divisió, respongueu-los que som un sol poble, amb moltes veus, que som una sola pàtria, amb moltes ànimes, que som una sola llista, amb moltes idees, perquè la diversitat ens fa ser iguals. El 27 comença el viatge. Un país el fan les persones i també la seva història. Demostrem a l'Estat i a tothom que les persones d'aquest país podem i farem història. Junts, junts pel sí, guanyarem el país nou que totes i tots volem. Gràcies, moltes gràcies. Junts vam alliberar París, vam tombar el mur de Berlín i navegant amb els vikings, empunyant l'antorxa com si fóssim Bonnie and Clyde, un parell de samurais. No ens farem enrere mai, fidels al repte amb tu. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Invencibles, invencibles, invencibles. Junts aconseguirem tot això que volem. El nostre futur és millor en una Catalunya forta i que pugui decidir